Mireu, que porto aquí... una mica de safrà i uns fideus. Amb això faré... poso aquí aquesta cassola a escalfar. De fet, faré uns fideus amb salsitxes i calçots. Posarem el safrà. Però també el que farem són dues conserves. De fet, són dues elaboracions que després farem servir per fer altres coses i una d'elles en podríem dir que en farem una conserva. Al final, potser si volem, de les dues. Mireu, aquí tinc 2 quilos de ceba de Figueres, que vaig deixant allò mica en mica, i ara tindré aquell moment de meditació, que començo a tallar ben petit, ben petit, ben petit, i un cop ho hagi tallat tot ben petit, ho posarem al foc. No us estic explicant, no us ho explico mai, sempre ho veiem, però no us explico mai com ho faig, això. La tallo pel mig. Encabat la tallo pel mig, faig uns talls aquí, així. Si ho féssim a una velocitat allò normal, seria així. Una vegada la tinc així ben tallada, li faig uns talls aquí. Faig un altre, li faré un altre. I després... tallo així, i ens surten uns quadradets petits i perfectes. I així n'ha fet. I n'ha fet. I ja em queda tot ben menut. Saps allò d'anar amb cotxe i anar posant les marxes? Que diuen, com es posa i tu, que ho acabes fent mecànicament? Doncs això em passa el mateix. És a dir, no hi he de pensar gaire, i vaig fent, i necessito un vol, perquè tot això, transportar-ho cap allà, farem més d'un que d'un viatge. Oli calent. Ara, tota aquesta ceba, sembla que sigui una exageració, dius, ostres, quina quantitat de ceba, però no és tant. Tot això després acaba marmant. Jo he arribat a fer 25 quilos de ceba, de cop. Bueno, per tongada de sofregit. De fet, abans de treballar a la tele és el que feia. 25 per setmana que estàvem. I queda en res, perquè ho treballàvem 17 hores. Sofregit, brutal, però... i ara s'ha de deixar que vagi perdent la seva pròpia aigua. Si cal, hi hem d'afegir més oli, com més oli millor. La ceba no ens agafarà, o sigui, té un límit, llavors no ens agafarà pas més oli. Agafarà just el que necessita i la resta, doncs, el rebutjarà. Ens anirà baixant, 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 i si volem després eliminar l'excés d'oli, que no volem perquè tinguem una millor digestió, simplement el que hem de fer és colar-ho. Jo ho faré perquè després d'aquí... només me'n quedaré una vegada, sigui sofregida, 250 grams pel plat d'avui. I la resta, doncs, la conservaré, que la tindré a la nevera. Podríem tenir-la a la nevera, doncs, això, una setmaneta. Podríem congelar-la i tenir-la, doncs, molt més. O podríem agafar i fer-ne una conserva amb un pot estabilitzat, a bany-maria, traient l'oxigen que no ens hi entri l'aire, i ens podria aguantar, doncs, força temps fora de la nevera. Força oli, que farem al llarg. També en posarem bastant. Tot aquest oli després el farem servir
per la conserva, és a dir, de les salsitxes que no gastarem pel plat d'avui, per aquests fideus amb calçots i salsitxes, doncs les conservarem. Les agafem i les anem fregint a poc, encara que no s'hagi desfet tot això. Les anem fent, que no ens quedin massa enrossides, no ha de ser un fregit molt agressiu. Anem tombant. I després el que faríem, un cop les tinguéssim fetes, les deixaríem refredar, les acabaríem de cobrir amb oli, podríem posar-hi herbes, si volguéssim, romaní, per exemple, farigola, aquí, orenga, el que ens vingués de gust, pebre, el pebre segur que jo l'hi posaré. I llavors agafes i fas la tupina, que la tupina, per cert, és això d'aquí. Mira, aquí en tinc una. Sabeu aquell formatge, el tupí? Es diu tupí perquè es fa amb una tupina. Llavors, el que feien, ho fregien quan hi havia la matança del porc, tradicionalment. Llavors, sobretot, les carns més fines no s'acostumaven a conservar en sal, sinó que el que feien era conservar-les en greix, perquè es feia la matança del porc i tot això s'havia d'aprofitar, no es podia llençar. Allò que es podia secar i allò que es podia salar, etc etc, més allò que es podia conservar en greix. Fregien i, en acabat, això està fregit, s'aboca dins, agafes l'oli, acabes d'omplir, i ho poses al bany-maria, tapat. Una vegada tu ja ho has fet, tot ho estic dient, de fer-ho amb un pot de vidre, que la tupina és molt bonica, però s'ho posa en el pot de vidre, fas amb el pot de vidre allò tapat, que et quedi un trosset d'aire, i una vegada t'ha bullit, doncs el cap gires, es crema l'oxigen, i si t'ha quedat ben tancat i fa el buit, sobretot, quan ho obriu, us ha de fer el... doncs és que està bé. Això sí, és una conserva. Això significa que un cop obert us ho ha de fotre ràpid. Això que estic veient ara ja diria que és la base més, no sé, més potent de la cuina catalana, el sofregit de ceba. Però a més, oh, mira. Fixa't. És la més bonica de totes. Una ceba ben caramelitzada. Només li fa falta aixecar els sucres. Ara sí que al màxim i amb birranci. Imagina't. Ja, ara sí que ja ho tenim tot. En aquest pot d'aquí hi tinc escalfant segur un brou de gallina, que després l'acabarem de fer, perquè no farem els fideus allò, els bullirem, els tornem... No, el farem ben fet. Els tractarem com s'han de tractar. Aquí tinc la salsitxa, que ja s'ha fet. L'he deixat aquí perquè es refredés. Com veieu, està fregit. Alguna m'ha quedat una mica més rosseta que l'altra, però és un fregit allò força, força lleuger. I així estem ara, amb tot aquí. 5 pistes. El que faré és treure ja el llorer. Que ja, ja, saps? Que dius, ai, encara... una mica, una mica. Aquí he preparat aquest bol i aquest colador per treure'n precisament aquell excés de greix que dèiem. Així. N'haurem de deixar 250 grams i tota la resta anirà per fer la conserva aquella que us dèiem, per congelar. Jo, de fet, la congelaré. És més fàcil, la deixo en paquetets de 250, que justament 250, mira, i 250, són el que tinc aquí. La resta que es vagi escorrent, ho deixo allà i ens deixarà anar tot aquest oli, que no volem. Aquí sí que l'hi deixo. I l'hi deixo perquè hi he de fer diverses coses, com per exemple les salsitxes, que seran 400 grams de salsitxa. I 400. Bé, anem a afegir sabor, cabeça d'alls tallada pel mig, rostit, i a més aquí tinc els calçots. Mig quilo de calçots, ja són nets,
Si ho féssiu fora de temporada de calçot, podeu fer-ho amb porro o amb ceba tendra. Tot aquest plat, la veritat és que vaig veure una foto a l'Instagram de l'Enric Arcé, no sé si us en recordeu d'ell, que ha vingut a cuinar amb nosaltres un parell de vegades, i vaig pensar, ai, coi, dic, quina manera més xula de fer treballar el calçot. I mira, t'ho he copiat. Bueno, t'he copiat allò que faig jo, de la meva manera. Ja se'ns comencen a enrossir els calçots, però a mi m'agrada que em quedi, això cadascú com ho vegi, a mi m'agrada que em quedi ben melosos. Agafarem el safrà. Uns brins, a mi m'agrada molt aquestes floretes, oh, de novembre, i trobo que t'ho perfumen tot. I després els fideus. Farem servir un fideu que sigui bastant gruixut, perquè tingui caràcter, i el tirarem directament aquí, és a dir, no el bullim. Però això ho podem fer amb els macarrons, o amb els espagueti no, però amb els macarrons ho podem fer i no passa res, que de vegades sembla com si fos una cosa estranya i no ho és gens. I en posarem 250 grams, en tenim dos a la meitat. I ara els enrossim. És molt important, molt, molt important, que quan enrossim els fideus, sigui per fer uns fideus a la cassola o el que vulgueu, és que ho feu amb una cassola que sigui gruixuda, sigui de fang, sigui del que vulgueu, però que sigui gruixuda, que no sigui una paella prima, perquè ens els crema de tal manera que després, saps, ens queden farinosos. Això no m'agrada. No. Enrossim, ara sí, una mica més fort. He d'anar remenant amb moviments així que embolcallin una mica, perquè la gràcia és que tota aquesta ceba tan caramelitzada que tenim ens quedi així, ens quedi entre els fideus. I a la que el fideu comença a ser transparent com ara, és el moment d'afegir-hi el brou. Amb el foc al màxim els tindrem 7 minuts i ara l'únic que hem de fer és acabar de salar, pebrar. No els he tocat per res, just passats així aquests minuts i que el brou es vagi aquí, es vagi acabant d'absorbir, el que farem és posem una paella al foc i anem a torrar una mica els pinyons. Així ens pugem més de sabor i és que els acabarem posant pel damunt. A mi m'agraden molt els pinyons. Així. El que també m'agrada molt són les tàperes i els plats. Ara us emplato això. Això vaig tornant, que no es cremin d'una banda. S'han d'anar fent mica en mica. I a la que notem aquell olor de pi i aquella olor de Costa Brava, a mi és que això em fa olor de Costa Brava, saps? Ja ho tindrem. Oh. Salsitxeta, calçot, una altra salsitxeta i necessito una mica de mandanga d'aquesta, així. De tots aquests pinyons només n'agafo una mica. Em cremo.
unes tàmperes que ens faran aquest punt així, a vinagradet. Anant també molt les tàmperes, és aquesta cosa. I ara tastar, perquè ni herbes ni històries, eh? Mira, agafaré la cullera, tu. Agafarem tàpera, pinyonet. Agafo d'aquí. Calçot. Calçot i salsitxa també. I ara us dic a veure què tal. Brutal.